Sánchez és irresponsable que hi hagi eleccions, perquè hagués pogut fer govern cap a l'esquerra, en els seus socis naturals, que no els val perquè no dorm, o cap a la dreta perquè en tenia qualcun que potser també l'hagués apoyat. La història del senyor Sánchez és una història d'un gran buit i un gran fracàs. I és un fracàs també i un buit per les Illes Balears. I això que vostè mos va dir que ens aniria molt millor. Miri, no hi haurà res a partir de dia 1 de gener del 2020 que vostè mos va prometre que hi seria. Els convenis fantasmes tampoc no hi seran, aquells que vostè mos va prometre amb eleccions. Ara resulta que sí, que hi ha una encletxa electoral, no legal, i ara però és petita, perquè només hi poden passar la meitat, només ens enviaran la meitat del que ens deuen. Jo espero que vostè sigui reivindicativa i dugui el 100% del que ens deuen. El darrer ha estat el 75% del descompte de residents, que li vull recordar que és un dret que va reconèixer un govern del Partit Popular. Vostès ens diuen que no el volen llevar. No, però el volen retallar, senyora Armengol. De fet, estan demostrant que en Pedro Sánchez és nociu per les Illes Balears. El millor que podria passar per Espanya, per les Illes Balears i per vostè, senyora Armengol, és que a partir del dia 10 de novembre en Pedro Sánchez no estigués a Moncloa. Jo estic segur, senyora Armengol, que vostè en la seva intimitat, en tranquil·litat, se sent que votaria en Pablo Casado. Pablo Casado estic segur que tornaria a reviure i seria aquella reivindicativa que teníem.